Ponemos tres. Ponemos tres. Ponemos tres. Ponemos tres. En xarxes. Què és en xarxes? En xarxes és un projecte sobre les xarxes socials. Bon dia! Aquí teniu el meu email i tot, i el meu telèfon. Espero tindre molts més seguidors. Deixaré la foto oberta. Ei, mira! El cotxe és guapo! Ui, la Laura. Guapa. Laura, a ver, m'ho apunto. Guapa, Laura, trabajemos.com, 486 934, sí, ya está. Uy, está con la buena. Aquí. Ya está. Molt bonic. Hola, Fran. Hola, noia. Hola, Lore. Hola. Hola, noia. Hola. Hola. Com es diu aquell? Fran. Hola, Fran. Hola. Em diu? Em dic Laura. Em puc sentar amb vosaltres? Vale. Som nova a l'institut. Ja m'ho imaginava. ¿No suena la boqueta? Sé que sí, vas a mirar. ¡Esa es la foto! ¡Mira, mira!